Aquí, a les Illes, els socialistes mantenen el seu suport a Pedro Sánchez i lamenten el panorama que s'obre ara per al partit, tot i que suposarà escoltar l'opinió de les bases. Demà hora baixa es reunirà l'executiva regional, en la qual s'analitzarà l'actual situació del partit en l'àmbit nacional. Mos alegram que en el final el que aconseguirem serà que la militància s'hi pugui opinar i no quedi la decisió en mans de 17 persones que acaben de dimitir i que en aquest cas pensam que és el sentit de la majoria de la militància. Abans que es fessin públiques les dimissions de l'executiva federal, alguns socialistes balears s'han pronunciat sobre l'actual situació del seu partit. El diputat Pere Joan Pons defensa la tesi de Sánchez de cercar un govern alternatiu. Per part seva, el menorquí Vicent Tur considera que el Congrés que proposa el secretari general sembla més un plebiscit que una proposta de futur. A partir d'aquesta experiència que vivim a les Illes, amb un pacte de govern que té més coses positives que dificultats, que també n'hi ha, cert, i de debilitats, però després d'un any la nostra experiència en el govern també l'hem tractat d'explicar i de traslladar un context de dificultat a Espanya, però en el mateix temps que en el 20 de desembre i el 26 de juny va seguir existint una voluntat de canvi, no? El que no pot ser és que tota la família socialista, que és molt àmplia, que té ganes de tirar endavant un projecte de futur, hagi de discutir coses en 20 dies i amb un congrés que per jo té un sentit molt més plebiscitari que no directament de reflexió de futur.